hi ha projectes que ofereixen esperança. Aquest és el cas de la Fundació Cassià Just, que treballa per oferir feines dignes a les persones amb malalties mentals i risc d'exclusió social en el món de la gastronomia. Una entitat sorgida l'any 1994 com a iniciativa d'un grup de professionals de la salut mental, l'acció social i l'educació, i que al llarg de la seva trajectòria ha treballat per combatre l'estigma del trastorn mental i les desigualtats socials. Avui dia, la seva filosofia continua intacta. Continuen apostant per la via del treball com la millor eina per aconseguir la integració de la població, la millor eina per generar el canvi social necessari. La Fundació Cassià Just no busca maximitzar el benefici econòmic com les empreses tradicionals, sinó maximitzar el benefici social. Per això contribueix a resoldre els problemes socials d'una manera sostenible, on el retorn dels beneficis sigui en termes de capital social. El seu model d'inserció té en compte gran part de les etapes laborals d'una persona treballadora, des de la seva formació i vinculació a l'entitat fins a la seva inserció en un lloc de treball digne i de qualitat. De fet, per promoure la inserció laboral, des de la Fundació Cassià Just van crear Cuina Justa, una empresa social i solidària que dona treball a 350 persones, de les quals un 70% es troben en risc d'exclusió social i que s'articula entorn de 3 eixos: preservant el medi ambient, promovent el consum de proximitat i ecològic i aposta per una cuina sostenible. A través de Cuina Justa, la Fundació Cassià Just ofereix solucions gastronòmiques de qualitat per a empreses i escoles, càterings per a esdeveniments i personal qualificat per a empreses de restauració i hostaleria. Per aquesta gran feina social, la Cambra Territorial del Baix Llobregat entrega el reconeixement Dia Cambra a la seva tasca en inserció laboral.